Aquí tenim imatges de la nit abans, on nosaltres estàvem remolcant el cotxe de Mat i la Sandra, que van trencar el canvi, va ser tota una pena, però bueno, al matí següent ja la van reparar i semblava que estava tot bé, però no ho estava. Van trencar també la Cardan, que en un primer moment no es va veure que estava trencada, i van haver de girar cua abans de començar l'etapa especial. Però bé, ara començàvem una etapa que hi havia en els dos primers trams, que eren de regularitat, de 90 quilòmetres gairebé cada un, i en l'enllaç entre el primer i el segon tram doncs ens vam donar una sorpresa amb un dels companys de l'assistència que van tenir un problema bastant gordo i que els vam ajudar. Ara veureu. Bueno, Marcel, situación. ¿Eh? Situación. Situación. De rescate. Estem aquí rescatant els col·legues. Això és el Dakar. Situación de rescate. No és el Dakar. A vegades passen aquestes coses. Sí. És el que hi ha, però entre companys ens ajudem. Se le Dakar. Aquí vam aturar un camió d'uns companys italians que necessitàvem una eina molt específica i una barra metàl·lica bastant llarga que nosaltres no en teníem ni els nostres companys en portaven, i van ser molt amables, van parar i ens van donar tot el que necessitàvem i bueno, com podeu veure aquí, un camió espectacular, aquests fotien molta por, que anava molt ràpid i bé, ara atents que veureu. I aquí, quan ja pensàvem que estava tot solucionat, doncs no. Es veu que hi havia una pedra a la caixa de canvis i no podien anar en primera, però al final, no sé com, ho van poder solucionar, van arrencar amb segona, cosa que era una mica complicat perquè estava tot ple de sorra, i van poder marxar i agafar la carretera per anar directament a l'assistència, ja que no podien continuar l'etapa així. Clar, i a l'haver ajudat els nostres companys, nosaltres vam perdre gairebé 20 minuts de més que ens vam entretenir. I clar, nosaltres després vam anar a reclamar a l'organització de ei, aquests minuts que ens han penalitzat no els torneu, no? I en un principi semblava que no, però sort de la nostra mama, la Llaiza, que va posar bastanta pressió i al final, com veieu aquí en el document, ens han tornat els 19 minuts que ens corresponien i per tant ens han tret aquesta penalització.
dia de l'etapa 3 amb el CF. Hem fet els 2 trams de regularitat més llargs, de 83 i de 87 quilòmetres, molt durs, terreny amb molta sorra, o sigui, era impossible agafar la mitja. En alguns punts era impossible. Hem tingut que atendre els nostres companys que ja tenien una vibració i han tornat al bivac I hem assistit al cotxe de Pedregà. un company també de l'equip Pedregà que havia doblegat un sobrecàrter i l'hem hagut de desmuntar i allí empalmat mitja hora, 40 minuts. L'inconvenient és que, tot i que entenem que ens tornaran al temps, estem anant per trams i han passat tots els vehicles de regularitat, els H4, els H3, els H2, els H1 Bueno, i els camions. encara en queden. Llavors com hem passat per badis, per rius de sorra, i han passat els camions, està tot molt batut i ens està costant realment. Avui estem forçant una miqueta el cotxe per mantindre les mitjanes. Però bueno, entenem que podem conservar una bona posició de sortida demà i que això ens facilitarà la lluita per les etapes. Bé, doncs ja hem acabat la tercera etapa d'avui i avui és el primer dia d'una etapa marató i avui ara estem aquí a l'assistència, que només tenim 2 horetes d'assistència, estem apretant els cargols de l'ADA i carregant la tenda de campanya i anirem al pròxim bivac, que només tindrem tendes, no tindrem assistència i res, a l'aventura, continuem. Sebastián Loeb Anem a pujar-se al cotxe. no pot fer res contra un Niva. Están locos. ¿Sabéis lo que es el concepto de llénamelo? Le he dicho al chaval, llénamelo. Ven para aquí, ven, mira. Mira la sopa. Llénamelo. ¿Eh? Hasta arriba. Llénamelo.